Molt agraït que el Consell Comarcal hagi portat el Consell d'Alcaldes aquí a la Pobla de Lillet. Però jo penso que parlem de mal educatiu, jo crec que d'això... Bàsicament, l'Associació Catalana de Municipis té un objectiu i és intentar fer la vida més fàcil als ajuntaments. En el cas dels Consells Comarcals, perquè només ens heu de demanar, ens interessaria fer un curs de com parlar en públic. Però tinguin una durada de més d'un any, ja hem de fer plec de clàusules i cases. Segurament, per exemple, això... Bàsicament tot el rosegat, Els alcaldes i sobretot a la comarca que... Per unanimitat que l'he trobat, gràcies. En quant a la legislatura, cada cop que fem